12 van ser els treballs encarregats a Hèrcules per posar-lo a prova, i són precisament aquestes proeses les que representen al mosaic dels 12 treballs d'Hèrcules. Des que es produïra la troballa d'esta peça a Caporcar han passat ja 100 anys. Per a celebrar-ho, el Museu Arqueològic de Llíria dedica la peça del mes a l'estudi de cada escena. El lleó de Nemea ha sigut la primera per on l'arqueòleg municipal i director del MAI, Vicent Escrivà, va comenzar amb este cicle temàtic. Bien, la escena del León de Nemea generalmente es considerada por todo el mundo como la primera escena de los trabajos, la primera escena que le encarga Euristeo como penitencia por la muerte de su mujer y sus hijos, y es evidentemente uno de los trabajos más difíciles con los que se encuentra Hércules. Escrivà va aprofundir en l'important valor del mosaic edità dels 12 treballs d'Hèrcules. La peça s'ha convertit en un referent en l'estudi de l'art i la cultura romana que ha traslladat a Llíria als llibres d'història. Ens ha de servir per a conèixer en profunditat quines són les nostres arrels. Estem parlant d'una peça de 2.000 anys d'antiguitat, vol dir que són llirians, d'alguna manera de fa 2.000 anys. Això ens va traslladar a conèixer-nos un poquet millor com a societat des dels nostres arrels, des de la història. La conferència va omplir la sala d'actes de Cala Vila en una nova vesprada divulgativa sobre la història de la nostra ciutat.